Alternativa d'Esquerres de Cornellà i Pirates de Catalunya constitueixen un nou grup municipal. Sant Boi se suma a la commemoració del Dia de la Visibilitat Lèsbica. Un grup de joves del Prat inventa un dispositiu que permet controlar la casa des del mòbil. Bona tarda. Els partits Alternativa d'Esquerres a Cornellà i Pirates de Catalunya han trencat el grup municipal que formaven amb Cornellà en Comú, Crida per Cornellà. Això per crear una formació nova. Cornellà compta amb un nou grup municipal. Aquest és Alternativa d'Esquerres de Cornellà Pirates de Catalunya. L'agrupació s'ha creat després que es fes evident la ruptura amb el grup Cornellà en Comú Crida per Cornellà, organització integrada en Podem. La ruptura ha arribat a causa de les diferències que mantenien els diferents grups. Parlem per una banda del dret a decidir-ho tot, del dret a l'autodeterminació. Vam defensar de manera coherent el referèndum de l'1 d'octubre i per tant ara ens correspon defensar el resultat i per tant defensar la república. I per l'altra banda vam dir d'una manera molt clara que no pactaríem amb qui practica polítiques de dretes. I això el que vol dir és que si en aquesta ciutat el model al servei del capital i de l'especulació l'ha construït el PSC amb el suport d'Iniciativa d'Esquerra Unida, doncs no podem confluir amb aquestes dues forces polítiques. Alternativa d'Esquerres és un partit municipalista que aposta per una alternativa anticapitalista i feminista a Cornellà. Per la seva banda, Pirates de Catalunya és un moviment a nivell europeu que aposta per la democràcia directa. El grup municipal treballa per complir els seus objectius principals. Doncs la nostra voluntat és construir per les properes eleccions municipals una candidatura de ruptura el més àmplia possible, com ja vam fer fa 4 anys, i per tant, dins d'aquests paràmetres, doncs, aspirem a, amb la màxima participació possible, a construir un nou model de ciutat i a transformar la societat. La rebuda per part dels ciutadans ha estat positiva, ja que veuen coherent que segueixin el seu programa electoral. Boi se suma a la commemoració del Dia de la Visibilitat Lèsbica per tal de defensar les realitats, necessitats i drets de les dones. Sant Boi se suma a la commemoració del Dia de la Visibilitat Lèsbica. La intenció és apostar pel respecte a la diversitat d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. El balcó de l'Ajuntament ha lluït la bandera del moviment lèsbic i al vespre la façana de la Casa de la Vila s'ha il·luminat amb els colors de l'Arc de Sant Martí. El Dia de la Visibilitat Lèsbica se celebra per exigir igualtat de drets per les dones lesbianes i trencar amb la doble discriminació que pateixen per ser dones i per la seva orientació sexual. Aquest dia es fa una crida a les lesbianes a fer-se visibles a l'espai públic per tal de defensar les seves realitats, necessitats i drets i esdevenir referents socials positius que contribueixin a l'eliminació dels prejudicis i l'homofòbia entre la població. Aquest moviment es va originar al nostre país l'any 2018 per iniciativa de la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Transsexuals i Bisexuals i a poc s'ha anat exportant a altres països del món. Controlar la casa des del mòbil de forma fàcil i ràpida. Aquest és l'objectiu de l'ILO Technology, un projecte emprenedor que han creat un grup de joves a la ciutat del Prat i que vol donar un gir a la idea de domòtica. El Raül i l'Ivan són dos amics extremenys, amants de la tecnologia. En la seva recerca per intentar aplicar els seus coneixements a la vida quotidiana i aguditzats per la crisi, van adonar-se que hi havia un camp encara poc explotat dins del món tecnològic, com és la domòtica, és a dir, controlar la casa des del mòbil. És així com va néixer l'ILO Technology, una empresa assentada al Prat des de fa 3 anys. Lo que es la diferencia del resto de dispositivos domóticos y por qué creemos que esto va a funcionar y el resto no, que es la sencillez y la facilidad. La facilidad de que en 2 horas, sin cambiar nada de tu casa, puedes controlarla desde el móvil, con un solo dispositivo en el que se encuentran todo el control y todos los sensores. Es decir, el ecosistema domótico está integrado en un mismo dispositivo y es muy fácil de conectar y muy fácil de utilizar. Els joves han creat una aplicació mòbil que està connectada al dispositiu i permet tenir el control des de la pròpia butxaca dels aparells electrònics de la llar. Televisors, llums, persianes, climatitzadors o porters automàtics són només alguns dels aparells que es poden manipular a través del mòbil i fins i tot es poden reproduir notes de veu gravades prèviament, facilitant la interacció entre les persones que viuen a la casa. Con Lilo lo que le estamos dando es una aplicación bastante intuitiva, con un paso a paso bastante sencillo, porque lo que nos enfocamos es a que las personas de a pie se puedan descargar esta aplicación y usar nuestro dispositivo sin un mayor coste de esfuerzo, porque la persona lo que quiere cuando llega a casa es comodidad, tranquilidad y nosotros lo que queremos es
pues llegar a estas personas, a esta gente. L'Hilotec funciona per estances i és modular, de manera que l'usuari pot seleccionar quines són les seves necessitats de control i anar afegint més o menys dispositius. L'aparell ha sortit recentment al mercat i té un cost fix de 690 euros, amb la instal·lació inclosa, mentre que l'aplicació es descarrega gratuïtament tant per Android com per iOS. Dels dos creadors que van iniciar el projecte a Extremadura, ara són 9 els professionals que treballen a l'Hilo Technology per tal d'apropar la domòtica a peu de casa. A l'ofensiva, salaris, igualtat i pensions. Aquest és el nom amb el que Comissions Obreres ha iniciat aquest matí a Viladecans una assemblea sindical de delegats per començar amb força el període de concentració de les pròximes eleccions. Avui al matí a l'Àtrium de Viladecans ha tingut lloc una assemblea sindical de delegats i delegades de Comissions Obreres del Baix Llobregat, el Penedès, Anoia i Garraf, i ha portat com a títol a l'ofensiva salaris, igualtat i pensions. Hi han intervingut, entre d'altres, Josep Maria Romero, Javier Pacheco i Unai Sordo. Ens han dit que es crearà molta ocupació i no és veritat. S'ha creat una ocupació de molt baixa qualitat. Hi ha gent que no arriba a final de mes. Tenim treballadors i treballadores que estan treballant però no arriben a finals de mes, per tant són treballadors pobres i això com a Comissions Obreres no ho podem consentir. A través de la negociació col·lectiva estem fent la feina que ens pertoca, però cal derogar la reforma laboral perquè hi hagi aquesta ocupació de qualitat. Si no hi ha ocupació de qualitat no hi haurà pensions de qualitat. Ara veiem molta gent al carrer defensant les pensions, però és que les pensions Comissions Obreres sempre les hem defensat. Les hem defensat perquè sempre hem volgut uns salaris dignes dins dels centres de treball i per tant a conseqüència d'això són pensions dignes. Comissions Obreres vol iniciar amb força el període de concentració d'eleccions sindicals que tot just comença. Per tant, han explicat l'evolució dels objectius i projectes encetats en el primer any de mandat i han situat els elements d'actualitat, propostes i mobilitzacions en el context actual. El pont del Remolar es mantindrà tancat fins al 31 de juliol. Ho fan per un bon motiu, la nidificació de les aus del litoral. Durant l'època de primavera, l'espai entre la platja del Prat i la de Viladecans es converteix en un dels llocs de reproducció d'aquestes espècies. El pont del Remolar és un pas utilitzat per vianants i ciclistes per anar d'un municipi a l'altre, per recórrer les platges del Delta o per accedir a l'espai natural del Remolar. Aquest pas de gent continuat pel pont provocava moltes molèsties a la fauna de la platja. Per això, fa 3 anys, el Consorci dels Espais Naturals del Delta va proposar el tancament d'aquest pont. En els últims anys s'ha detectat que alguns visitants caminen o passen amb la bicicleta per sobre les dunes en lloc d'anar per la sorra nua i persones que circulen amb els seus gossos, tot i els tancaments i la senyalització. La senyalització, no? Respectem. Si a un lloc es diu que no es pot entrar perquè estan criant i hi ha corda i estaques, doncs que la gent ho respecti. Per tant, això ha provocat el fracàs reproductor de la fauna protegida d'aquestes platges, ja que els ous del corriol es mimetitzen amb la sorra i passen desapercebuts a ulls humans. Així doncs, aquest any, seguint el propòsit d'ajudar a la reproducció del corriol, el pont torna a tancar. L'Ajuntament de Cornellà ha incorporat de forma pionera una nova funció a l'aplicació de seguretat ciutadana que permet localitzar persones en situació de risc. La funció és aplicable a qualsevol ciutadà i es realitza des del telèfon mòbil. Cornellà vol fer un pas més en l'àmbit de la seguretat local. Per fer-ho, han activat una nova funció en la seva aplicació de seguretat ciutadana, que dona la possibilitat de localitzar aquelles persones que són vulnerables sota uns criteris de grups de risc. Això es fa mitjançant la nostra aplicació i el que fem és geolocalitzar la posició d'aquesta persona. Com és un acord previ entre les dues parts, el que aconseguim és tindre no només les dades d'aquesta persona, sinó on es troba i l'última posició en què ha estat. Això amplia molt la seguretat tant per la persona com la seguretat per les famílies d'aquesta. La Guàrdia Urbana treballa en coordinació amb els serveis socials de l'Ajuntament de Cornellà per detectar quins són els grups de més vulnerabilitat. Una iniciativa que té força acceptació entre el col·lectiu de la gent gran i els seus familiars, tot i que es vol ampliar més aquests grups de risc. El procediment és molt senzill per connectar-se a això. El que heu de fer, la persona que es vol connectar simplement ha de descarregar l'aplicació, no hi ha cap tipus de problema, des d'aquell moment la persona ja pot fer-la servir. Si a més es registra, té el plus que nosaltres tenim les seves dades i la seva seguretat augmenta, la seva seguretat personal. I en el protocol de persones vulnerables simplement el que necessitem és que vinguin aquí
i signin entre ells dos un contracte. És un contracte voluntari, el que fan és cedir les seves dades i permetre'ns a nosaltres localitzar. La policia és l'única que pot localitzar l'individu, evitant així cap intromissió en la vida privada. Una vegada rep l'alerta, el cos policial pot enviar una patrulla o fins i tot contactar amb les autoritats del país corresponent en cas de produir-se l'emergència en qualsevol altra part del món. I Sant Vicenç dels Horts identificarà i homenatjarà les víctimes que van patir la repressió franquista. Com ja s'ha fet en altres ciutats, el consistori vicentí també eliminarà de l'espai públic els noms de les persones relacionades amb el règim dictatorial. Els vicentins i vicentines que van patir en el seu moment les conseqüències del règim franquista seran properament homenatjades. Així ho ha constatat el ple després d'aprovar una moció del Partit Socialista que insta a engegar un estudi per identificar aquells ciutadans que van conviure amb el govern militar liderat pel capitost Francisco Franco. D'aquesta manera, el PSC i el consistori apel·len a la Llei de Memòria Històrica per evitar que es pugui tornar a repetir la persecució o violència durant la Guerra Civil Espanyola i la dictadura militar. Una proposta que va sorgir durant l'acte d'homenatge a l'expresident Companys el passat 15 d'octubre. I a partir d'aquesta iniciativa va sortir la petició d'un vicentí que ens va demanar que també féssim memòria i féssim record a les persones, als últims afusellats al camp de la Bota de Sant Vicenç dels Horts. I això és el que estem treballant en aquest moment. Estem treballant en fer un monument que es fa amb l'Associació d'Artistes Vicentins, que es posarà en aquest emplaçament, a la plaça Lluís Companys, i que portarà el nom d'aquestes 7-8 persones que són els darrers afusellats al camp de la Bota i que són vicentins. L'estudi, que s'haurà de fer en un màxim de 6 mesos, estarà liderat per una comissió de treball sota la direcció tècnica de l'Arxiu Municipal i amb la participació dels grups municipals i dels centres de recerca i memòria històrica locals i comarcals. Detinguts 3 homes per robatoris a Abrera i Collbató. Buscaven objectes fàcils de transportar i amb una sortida fàcil al mercat il·lícit, com ara diners en efectiu, joies, roba i objectes domèstics. Els Mossos d'Esquadra han detingut avui a 3 homes acusats de robatori a Abrera i Collbató. Els 3 homes, veïns de Badalona i l'Hospitalet, han estat detinguts com a presumptes autors de 7 robatoris amb força interior de domicili. Els presumptes lladres estan acusats de pertànyer a un grup criminal que, a més dels municipis baixobregatins d'Abrera i Collbató, hauria actuat a Castellbisbal, Vallgorguina i Vilafranca del Penedès. La investigació que ha acabat amb aquestes detencions va començar després que el 9 d'abril la unitat d'investigació de Martorell conegués el robatori de 2 cases veïnes al municipi de Collbató. Els lladres havien forçat portes, persianes i finestres per entrar al menjador i la cuina i així poden portar-se diners en efectiu i joies. És justament aquest tipus d'objecte els que la banda buscava en els seus robatoris, objectes que són fàcils de transportar i tenen sortida fàcil al mercat il·legal. Durant els dies posteriors a aquest primer robatori, els detinguts haurien intentat cometre fins a 5 robatoris més als municipis de Vallgorguina, Collbató, Castellbisbal i Abrera. Gràcies a una investigació policial conjunta, s'ha pogut identificar els possibles autors dels fets, que finalment han estat detinguts al peatge de Martorell, després d'haver saltat novament una casa a Vilafranca del Penedès. Castelldefels demana a la Sareb que accepti la seva oferta per adquirir una finca i destinar-la a serveis socials. 19 habitatges, 15 aparcaments, 2 trasters i un local comercial componen l'edifici situat al carrer Santiago Rusiñol, que actualment es troba buit i inhabilitat. L'immoble és propietat d'un promotor local, però davant la impossibilitat de poder pagar, la titularitat d'aquest crèdit va caure en mans de la Societat de Gestió d'Actius procedents de la reestructuració bancària. La Sareb és una societat anònima de gestió d'actius transferits per les 4 entitats rescatades i per les entitats en procés de reestructuració. Es va crear l'any 2012 per absorbir els actius tòxics de bancs i caixes no desitjats en aquell moment perquè resultaven difícilment comercialitzables o s'havien desvaloritzat. Després de més de 2 anys de negociacions i reunions a Castelldefels, Barcelona i Madrid, l'Ajuntament de Castelldefels fa una oferta de 3 milions d'euros, prenent com a vàlid el valor de la taxació externa, però descomptant l'import necessari per fer front a la reforma de l'edifici i a les càrregues fiscals. La mercantilització de la sanitat, tema de la xerrada dut a terme ahir a la tarda a les escoles velles de Sant Andreu de la Barca.
Dins els actes programats per Catalunya en Comú Podem, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida, Alternativa Podem i Marea Blanca per la celebració del 87è aniversari de la proclamació de la Segona República, s'ha dut a terme una xerrada a les escoles velles sobre la mercantilització de la sanitat. Un dels ponents, Manuel Galiñanes, cirurgià cardíac a la Vall d'Hebron, ens explica quins són els símptomes d'aquesta mercantilització. Bueno, la conseqüència més rellevant són els recortes, que tienen una incidencia en las listas de esperas y las listas de espera lo que producen es sufrimiento y fallecimiento de pacientes. ¿Y cómo afecta esta situación a la ciudadanía? Bueno, la ciudadanía no tiene una sanidad que por derecho tiene acceso o tenía que tener acceso a ella y es un desastre total porque lo que se intenta es el desviar todos estos fondos y recursos a la privada y dejando desprotegida la pública y el tratamiento que la ciudadanía hará. Provocant, segons Galiñanes... Bueno, ahora hay otras historias políticas, evidentemente, que están desviando la atención del tema, un tema tan prioritario como es la sanidad. Yo espero que una vez que esto se tranquilice, pues volvamos de nuevo a enfocar el tema y a intentar solucionarlo de la mejor manera posible. El teclat, que la culpa la tenen... Bueno, es la administración, los políticos que manejan los presupuestos y toda la estructura de la gestión sanitaria. Des de l'any 2015, què ha canviat? Bueno, pues no ha cambiado nada. Las cosas están más o menos lo mismo y la administración pues sigue empeñada en desviar los presupuestos de la pública a la privada de una manera progressiva i sin parar. Una xerrada que s'ha dut a terme a les escoles velles. L'Ajuntament de Castellví de Rosanes, dins el marc de formació del programa Fem Xarxa, Fem Empresa, ha programat dos cursos per enguany dirigits a empreses i emprenedors. L'Ajuntament de Castellví de Rosanes ha programat la formació per a empreses i emprenedors aquest 2018. Tindrà dues propostes, un curs de negociació bancària i un altre per aprendre a parlar en públic i amb seguretat. Les dues seccions s'emmarquen dins el projecte Fem Xarxa, Fem Empresa, que agrupa els 8 municipis del Baix Llobregat Nord. La participació en aquests dos cursos és totalment gratuïta i només cal el compromís d'assistir a les dues sessions de què consta cada formació. Les inscripcions ja estan obertes i es poden fer online a través de la web del Molí Empresa de Martorell, que agrupa tota l'oferta formativa del Fem Xarxa Fem Empresa, i també els interessats es poden adreçar directament a l'Ajuntament de Castellví de Rosanes per fer la seva inscripció. El primer curs està previst per als dies 17 i 24 d'octubre, tots dos dimecres, i serà el de gestió financera i negociació bancària avui, en horari de 9 a 13 hores al mateix Ajuntament de Castellví de Rosanes. Conèixer l'operativa bancària, com funciona la banca i com s'ha de preparar un bon dossier de negociació, adquirir els coneixements per valorar la massa patrimonial del propi negoci i eines per millorar la gestió i assegurar una bona liquiditat de l'empresa, temari del primer dels dos cursos. El segon curs, programat per enguany, serà dins d'uns mesos, concretament els dies 13 i 20 de novembre, tots dos dimarts, i es tractarà de parlar en públic sense por i amb seguretat, també en horari de 9 a 13 en el mateix Ajuntament de Castellví de Rosanes. El Club de Tiramarc de Sant Andreu de la Barca està preparant una nova jornada medieval. Serà la quarta edició i amb mercats de segona mà inclòs. El Club de Tiramarc organitzarà el proper dia 13 de maig la quarta jornada medieval. Farem la quarta edició de la jornada medieval del nostre club. Una jornada que tindrà mercat d'ocasió. Doncs tenint en compte l'experiència de les altres, aquesta vegada el que farem serà afegir alguns conceptes més, com per exemple el mercadillo de segona mà de lo que és el material d'arqueria. Hi haurà paradetes d'artesans també d'aquest esport, o sigui, d'arcs, fletxes, coses d'aquestes. Com que evoluciones perquè pues, tens més potència d'arc o tens altres materials, sempre hi ha algun material que no fa servir, i dius, bueno, pues això algú que es comença l'aprofitarà i ho poses a la venda. I la veritat és que hi ha arcs, fletxes, estris del tir amb arc que tenen sortida a la segona mà. Portes obertes per tothom que vulgui gaudir d'una jornada de tir amb arc en un ambient medieval. Que la gent li agradi, que tingui un motiu, i és
al fer-ho medieval, no? Vestits i d'aquesta manera, pues, crida més l'atenció i la gent poder, pues, s'acosta més que no pas si fas una jornada de portes obertes i prou, no? Per donar més credibilitat al club de tir amb arc, comptarà amb la col·laboració de l'entitat agermanada Teatre Andreu. Tot un matí, i si la gent se sent còmoda, allargada fins la tarda, el proper dia 13 de maig, a les instal·lacions del Club de Tir amb Arc de Sant Andreu de la Barca, situades a l'inici del camí que va cap a Corbera. La màgia atrau i fascina els més petits. Fins i tot els trucs més bàsics i senzills, com els que ahir a la tarda va mostrar un mag del circ Reluí, Legacy, a un grup d'infants de Gavà. Tot plegat s'emmarcava en un taller coorganitzat pel propi circ i el consistori gavanenc. Aquest és un dels molts trucs que el magi presentador del circ Reluí Legacy, Màxim Agia, ha mostrat aquest dimecres a un grup d'infants de Gavà. Tots ells participaven a un taller de màgia que es va dur a terme dins de la carpa del circ, que durant aquests dies s'ha instal·lat a la plaça de Francesc Macià. És molt bonita, la verdad, que, per exemple, les niñas quan entraven em preguntaven què hi ha atrás, què hi ha atrás, que les da curiositat saber què hi ha atrás de los telones, perquè sempre t'imagines que hi ha, no sé, un elefante, un oso, o estan los payasos entrenando. Y después del taller hubo que llevarlos a todos para atrás para que vean lo que había, que en verdad están los aparatos de los que actuamos, pero sin nada. Pero ellos querían, o salía humo de la máquina y se volvían locos, así como, ¿qué pasa ahí atrás? Pero sí, la curiosidad, que el misterio que tiene la carpa es único. Els infants van quedar bocabadats davant les habilitats del Màxim Agia, que ja de ben petit va tenir molt clar que volia ser mag. Soy mago porque estaba de vacaciones un día en Brasil, y me flipé, pero era muy joven, muy chiquitito, muy así, había un mago en la calle que me volvió loco y dije, yo quiero esto. Y empecé a estudiar con él y después, cuando llegué a la Argentina, empecé en una academia y luego ya estudié actuación, estudié circo y ya después empiezas a trabajar, te haces como amateur, luego profesional y ya ahora después trabajas en circo. Val a dir que el Màxim Agia és capaç de fer altres trucs molt més elaborats dins de l'espectacle del circ Reluí Legacy, que a Gavà es pot veure fins aquest diumenge 29 d'abril. El Museu de Gavà acull durant aquests dies l'exposició Llobregat, un delta, sis pobles, en la que participen els municipis de l'Hospitalet, Sant Boi, Cornellà, El Prat i Viladecans, a més de Gavà. La mostra pretén apropar el riu com a font de riquesa, explicar el perquè del creixement dels pobles que l'han envoltat i descobrir també aspectes poc coneguts de la relació dels sis municipis amb aquest element natural. El riu Llobregat i el seu delta han marcat les vides dels pobladors de les seves ribes al llarg de la història, com a font de vida i desenvolupament, però també com a obstacle i font de riuades i avingudes. Tot plegat i molt més explica l'exposició al Llobregat, un delta a sis pobles, que durant aquests dies es pot veure al Museu de Gavà. La gent crec que surt molt contenta i molt sobtada de tant en tant, perquè tot i que ser una petita exposició que toca molts temes, hi ha alguns d'aquests temes que donen al record i uns altres que donen al descobriment, no? I hi ha gent que descobreix cosetes que no sabia del seu propi poble, no? Això està molt bé. Encara que el riu Llobregat és el gran protagonista de la mostra, l'exposició compta també amb una part dedicada a cadascun dels municipis que en conformen el delta. En el cas d'aquí de Gavà, doncs en parlem més en profunditat, per exemple, del tema dels espàrrecs, no? Perquè aquí, a més, d'aquí no res, serà la fira, l'exposició, la 65, no? Em sembla que és. I, a més, sobretot parlem del tema del port de les sorres, no? La recuperació d'un port en el no delta, en el moment de l'època dels romans, doncs la recuperació de molts derelictes i de moltes restes arqueològiques que ens han donat les pistes de que aquí hi havia un espai important de comerç. Al Llobregat, un delta sis pobles, es pot visitar gratuïtament fins al 10 de juny. L'Hospitalet ha posat en marxa el pla de renovació de tot l'enllumenat públic de la ciutat. El projecte compta amb un pressupost de més de 5 milions d'euros i s'executarà fins a finals d'any. El projecte preveu substituir les lampades de l'enllumenat exterior de tota la ciutat, més de 19.000 punts de llum que es van canviar per última vegada de forma massiva l'any 2010, per tal de recuperar els nivells lumínics adients, assolir el correcte estat del servei i disminuir el cost del manteniment.
Totes les il·luminacions que hi ha a les places, als parcs, als carrers de la ciutat, canviarem la seva làmpara, canviarem en alguns casos una part de tota la instal·lació i el que volem obtenir és una millora de l'enllumenat a l'espai. Volem millorar aquest enllumenat perquè això també ens dona més seguretat, ens dona una sensació d'un carrer o d'un espai més amable. En aquest pla de renovació de l'enllumenat públic s'instal·larà il·luminació LED a parcs, places, zones comercials i eixos singulars de la ciutat. A la resta d'espais s'utilitzaran lampades a vapor de sodi i els carrers, amb una amplada inferior a 10 metres, lampades de llum blanca. La incorporació de LEDs, i en aquesta plaça precisament podem veure, no, com les tres classes d'il·luminació que farem les podem veure en aquesta plaça, no? Hi ha per un cantó doncs la llum de LEDs, la llum blanca i la llum groga, totes amb baix consum, totes són amb tots els sistemes més moderns. Això significa més eficiència i eficàcia energètica i això també significa un estalvi de consum. L'objectiu de l'actuació és aconseguir un major estalvi energètic, adequar els nivells de llum als usos dels diferents carrers i minimitzar la contaminació lumínica amb criteris de sostenibilitat energètica, per tal de dotar els espais públics de millors condicions d'il·luminació i de més qualitat. Des del 10 d'abril d'aquest 2018 i fins al 29 d'abril de l'any 2019 tindrà lloc l'any de Margarita Xirgu, un homenatge a l'actriu catalana per commemorar el 50è aniversari de la seva mort. La iniciativa està impulsada principalment per l'Agrupació Dramàtica de Barcelona i l'Ajuntament de Molins de Rei, amb la col·laboració d'altres institucions, entitats i persones. Des del 10 d'abril d'aquest 2018 i fins al 29 d'abril de l'any 2019 tindrà lloc l'any de Margarita Xirgu, un homenatge a l'actriu catalana per commemorar el 50è aniversari de la seva mort. La iniciativa està impulsada principalment per l'Agrupació Dramàtica de Barcelona i l'Ajuntament de Molins de Rei, amb la col·laboració d'altres institucions, entitats i persones. Margarita Xirgu va morir el 25 d'abril del 1969 exiliada a l'Uruguai i, coincidint amb la data, ha tingut lloc l'acte In Memoriam davant la tomba de l'actriu al cementiri municipal de la vila. Doncs ella, com a diva que va ser, una persona tan important del teatre català, doncs donar-li un toc d'importància és l'aportació que des del 73, si no m'equivoco, Molins de Rei fa un premi en record a Margarita Xirgu posant en valor les figures femenines del panorama del panorama català del teatre, no? Ella va poder intentar fer una societat més lliure i va lluitar perquè fos així el nostre país, però malauradament va tenir que morir a l'exili. Per tant, per molt que fes, no se'n va poder sortir aquí. I ho hem de recordar avui en dia, perquè per desgràcia, part de la lluita que ella va fer, l'hem de seguir fent avui. Durant l'acte, Araceli Bruch, de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, ha llegit el poema Oració laica de Joan Brossa. Mentre que tu servies al teatre. La poetessa Neus Aguado ha fet la lectura del seu poema De mar a mar, Margarita Xirgu. La epifania del teatro. Finalment, Ignasi Roda i Enric Cervera han cantat i recitat en prosa la cançó Art immortal. Donant pla camí, donant pla camí. Prèviament a l'acte In Memoriam es va fer la presentació de l'any de Margarita Xirgu al Teatre Romea de Barcelona, amb la presència també de l'alcalde Joan Ramon Casals i el regidor de Cultura, Carles Ros. Però va ser Ignasi Roda, de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, qui va explicar quins actes tindran lloc durant aquest any. A Molins de Rei s'organitzarà la Setmana Xirgu del 25 de juny al 2 de juliol, en què s'organitzarà una xerrada sobre la història de la penya Carlos Lemos, una xerrada sobre la biografia de Xirgu i un concurs de teatre breu que portarà per títol Premi Sobirà per reconèixer el segon cognom de l'actriu. Durant els pròxims mesos es farà un acte cada mes a diferents ciutats de Catalunya. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.ctv.cat. Nosaltres tornem demà. Que passin una bona tarda.